Però aquesta és la discussió de sempre, si fer petits canvis que ajuden a crear mentalitat o esperar que hi hagi algun canvi general que després ens permeta fer tots els canvis que s'han de fer. No tenim temps, és que no podem esperar massa, és que tothom des del seu espai hauria de treballar per fer canvis, tothom. És que queda molt camí a recórrer. I és veritat que en els llocs on se legisla està també tot molt humanitzat per gènere, saps? Llavors no es pensa massa en no es pensa en les dones i es pot regular per igualar els drets. I, per tant, què podem fer al respecte? Una revolució social, entesa des del dia a dia, des del dia a dia, que ja ho fem, sí, que serà lent, segurament, però és que què més podem fer? No sé si algú té la vareta màgica, a mi m'encantaria no haver d'estar parlant d'aquests temes, us ho dic en sèrio. El sistema capitalista ataca molt les dones perquè és en plan, no tingueu les vostres terres i no treballeu les vostres terres ni tingueu la vostra independència perquè heu de produir. Bueno, és un plan perfecte. Jo crec que també l'èpica ens perjudica molt en aquest sentit, no? De que al final també el que es visibilitza és el vencedor, que és el triomf, que és l'èxit, no? Aquí podríem anar en aquestes preguntes de partides. Què considerem que és l'èxit? No? Una Marie Curie que aconsegueix fer un gran avenç científic però que és una desgraciada i que ha hagut de patir tota una vida de misèries per assolir això. O sigui, què considerem que és l'èxit amb el nostre sistema i com l'èpica, no, d'aquests assoliments és una cosa extremadament masculina, no? Aquesta cosa del vencedor, no? Són uns valors extremadament masculins i tornar a ficar en valor les petites coses clarament és una involució per al sistema, Sí, però necessari. Hem de revaloritzar les cures i això és un treball que ens costa molt, no? Personal i de cadascú, no? Que no sabem cuidar. Company de parella, amics, ens costa molt cuidar perquè també vivim en un món que va molt ràpid, no? I és com no tinc temps de cuidar. Revaloritzem les cures i que justament són els sectors que estan més precaritzats, els de les cures, perquè no li posem valor a la vida. Què és per tu l'èxit? Per mi, de veritat, és deixar una petjada positiva. I és veritat que estic d'acord que fins ara, i actualment encara l'èxit és quedar per damunt de l'altre, no? Exacte. I això, si no canviem això, no hi haurà manera. Tens tota la raó.